Secretet rosa, de Víctor Català, Caterina Albert. Lo doctor rumiava altra volta, tot pujant l'escala, aquell treball que s'havia compromès a presentar en lo Congrés de Fisiologia de Viena i n'aclaria mentalment los punts obscurs, n'accentuava les hipòtesis originals, n'arrodonia i emmotllava bellament la forma, la refeia, com qui diu, d'un cap a l'altre, amb aquell secret delectament d'autor que sent l'obra no fallida, de pare en la deslliurança del fill que veu néixer sa i condret. I tan abstret anava en sa cabòria que s'oblidà de saludar amb sa rialleta d'habitud al porter, qui s'aixecava amb respectuosa diligència, com no reparà, ell, tan polit, en la marca de fang que son peu, no eixugat a l'entrar, deixava en l'escala de marbre, ni en la refregadura polsinosa que amb son cova li feia en la mànega negra de la levita, lo xicotet del pa, al creuar-se amb ell a mitjans del tram. Clac, clac, clac! Amb l'apressament d'esma de l'home que fa anys porta totes les hores amidades per l'ocupació, les soles del doctor colpejaven amb rapidesa els blancs graons sense que ell s'adonés tan sols de què pujava, fins que, a l'arribar al replà del pis, vegé que sortia d'aquell un dependent de botiga, carregat amb una grossa capsa de cartró. Aleshores, fent un gest de mà a la cambrera per a que no tanqués la porta, s'aturà un moment per a deixar passar el noi i després, amb un lleu cop de cap amiguèvol, atravessà distretament per davant de la serventa que se'l mirava tot encantada i es ficà decididament a dins, anant-se'n de dret amb la seguretat i confiança de l'habitual esperar cap a les habitacions del malalt, sense esperar tan sols que avisessin. Tot era fosc i quiet, més fosc i quiet que de costum, i sos passos semblaven apagar-se, també més que de costum, en la catifa, com si aquesta s'hagués engruixit del dia abans ençà. Més lo doctor era prou pràctic de la casa per a poder seguir-la tota a ulls clucs. Llestament, sense ni menys fregar en un moble, atravessar la sala, girar a l'esquerra i es trobà davant la porta de la cambra. Amb estranyesa reparà llavors que aquella estava ajustada i que a son darrere semblava regnar-hi igualment la quietud. Com era això? S'hauria condormit, a la fi, aquell pobre crònic sofridor al qui en semblava negat lo descans? Amb la lleu emoció d'una esperança, empenyé cautelosament. La fulla cedí, rossolà silenciosa per la catifa i deixà una ampla llenca buida davant el doctor. Aquest aixecà el cap i en lo mateix punt l'oferí, com un tret inesperat, una mena d'espaumament, d'enlluernament, d'atac agut i repentí de sobresomni. Allà, al davant mateix, arrimat a la paret frontera i enmig dels dos balcons emmantellats d'estors i cortinatges, hi havia, en lloc del moble antic ple de tasses i ampolles de medecines, un vell i fastuós armari Lluís XV, qual clara i magnífica lluna servia de fons a una visió pulquèrrima i ardida davant Biers. Era una figurina de dona, tota rossa, rossa, tota blanca, blanca, amb un gran embull d'or sobre la testa i amb els peus ficats en unes sabatetes de joguina. Entre el cap i els peus hi havia un coll de cigne, un bust de Diana jove, en funció de gran gala, una nevada vesta de finíssima Holanda, florida d'un llacet rosa en cada espatlla, dos braços retorçats divinament enrere i unes llargues mitges de seda negra emmotllant unes cames sense titlla. Breu,
Se tractava d'una gentil dameta en una de les fases íntimes de la seva toilet que hauria pogut intitular-se l'emprova de cotilla. Després del primer surt de sorpresa, el doctor s'adonà compte clar de la situació, de l'errada soferta, els ulls ferits per al Van Beers, i sorprès restà un instant immòbil, guaitant la vella dameta amb el coll suaument torçat, les mans aplegades subjectant lo ram de cinta a trenc de cos, la mirada fixa en la cotilla de l'espill. Estava tot abstreta, com si ella també rumiés sobre algun pensament, los pàrpades mig closos. D'improvís, tretes del fat, son esguard va topar amb 2 carboncles que lluïen allà al fons de la penombra. L'efecte fou extraordinari i instantani. Una impressió d'esglai intensíssim corgelà la dama, llevant-li en sec tot el cor del rostre. Lo doctor se sentí descobert i no sapigué si escapar-se com un malfactor a correcuita o permanèixer indelicadament junt a la porta. Una confusió galanterosa espintant son esguard com demanant perdó. La dameta va atrevir-se a girar una mica el cap. Damunt la neu de sa cara s'hi extengué una veladura de color de rosa, d'un rosa sobtat, més viu que el dels llacets de les espatlles, com si el pessic de carmí, furtat a sos llavis, s'hagués escampat, impregnant la pell de seda. Pudor, segurament. Acabava de reconèixer l'intrús. Com una exhalació, verificar un examen de test endins. Fou figuració o cosa certa que l'empremta d'esglai se dissolia en una mena de somriu mental sense gest definit? En lo dubte, el doctor aprofità l'oportunitat. Tota sa expressió es convertia en un himne d'aprovació mudament xardorosa, en un delicat homenatge de figurmet coneixedor. S'ablincà tot ell amb profunda reverència i la porta es clogué lentament, com cortina d'escenari damunt la fantasia de Van Beers. La visió lluminosa, emperò, seguí tot davant d'ell a través de la fosca de la saleta, del passadís, del vestíbul. La cambrera, al sentir obrir la porta per mà forana, corregué a llucar, quedant encara més meravellada d'aquella rapidíssima sortida que de l'entrada inesperada. Però, en canvi, el malalt crònic del segon pis trobà el senyor doctor molt més rialler i expansiu que altres vegades. La dameta i el doctor són persones de societat. Més d'un cop s'han trobat en saraus i teatres. I sempre, al llambregar-se, una corrent misteriosa atrau los 2 esguards. Lo pessic de carmí de sos llavis s'escampa damunt la cara d'ella. Lo recòndit tribut d'admiració reprodueix en la mirada d'ell. Lo record agredolç té, per ambdós, un regustet picant i temptador de fruita prohibida, i per un moment lo saboregen ella i ell amb delícia maliciosa. Van Beers s'ha decantat cap al segle XVIII. Després s'esvaeix i aquell instant de muda intel·ligència queda desconegut de tothom com un secret. Com un petit secret rosa. Rosa com aquella flameta pudorosa de les galtes, com aquells bufons llacets de les espatlles. Un dolç petit secret de doctor cavaller i de gentil dameta bambarina. Heu escoltat Secretet de Rosa de Víctor Català, na Caterina Albert.